Aprofita les vacances i les propostes més refrescants del carnet jove. Pren nota dels avantatges del mes d'agost. Et proposem un agost d'allò més mogudet. Amb el carnet jove tens descomptes a PortAventura, al Tibidabo, a parcs aquàtics, a la Vall de Núria, a museus, a cinemes i a festivals d'estiu. Ja ho veus, això és un no parar. I si t'agraden les emocions més fortes, amb el Pack Jove tens vals d'activitats d'estiu 2x1 a Vallnord, Unit Elements i La Molina. I un 25% de descompte al Centre Excursionista de Catalunya. Encara et quedaràs a casa? Continuem amb les ofertes pels més viatgers. Amb el carnet jove tens descomptes a PP Travel, PP Car, Acciona Transmediterrània, Grimaldi Lines i un munt d'agències de viatges. A més, recorda que el carnet jove inclou una assegurança d'assistència en viatges internacionals totalment gratuïta. Estiu és sinònim de festivals. Atenció, perquè amb el carnet jove tens descomptes al Festival Isaac Albéniz, Festival Internacional de Música de Cambrils, Festival de Jazz d'Arenys de Mar, Festival Internacional de Música de Ripoll i també de Matadepera i molts més. I acabem amb un clàssic de l'estiu. Agafa la càmera i dispara perquè el fotoconcurs Carnet Jove ja està en marxa. Tens més de 30.000 euros en premis. Viatges, motos, ordinadors, càmeres digitals... Afanya-t'hi, tens temps fins al 31 d'octubre. I si vols ser el primer en saber les millors ofertes, promocions, sorteig, fes-te admirador del Facebook del Carnet Jove. A què esperes? El Carnet Jove te'l faran a qualsevol oficina de la Caixa. En trobaràs tota la informació als webs del Carnet Jove o de la LKXA.